A partir d'aquests dies, d'aquesta visita, va passar un poc temps i el Dalí em va telefonar, que és quan ja va voler que jo col·laborés amb ell en el Museu Dalí. Dalí voulait du lait. De lait. De lait. Sí, sí. Ah, sí, sí. Milk. Milk. Sí, sí. Milk. Sí, sí. In white. Sí, sí, ça veut dire white, not red. C'est beaucoup plus beau que tout. Et même dans les personnages d'en haut, ils ont aussi des dessins sur le milk et de la bouche aussi. Monstruos de piedra, gracias a mi gran colaborador Pichot, que tiene la genialidad de transformar las piedras en carne, la carne en caracol, el caracol en lluvia y todo basado sobre la viscosidad sublime de las tortillas babosas a la francesa. Són uns monstres que els vam realitzar amb les pedres del Cap de Creus, més les gàrgoles de l'antiga església de Figueres, que s'havia arruïnat durant la Guerra Civil i que vam poder recuperar algunes dels caps que eren vomitoris d'aigua, eren desaigues. Entre això i una poda d'arbres que havien fet en aquell moment a la Rambla, que havien pelat tota la Rambla, totes les plataneres d'arbres, em va dir també que te'ls regalin, el Dalí. Els vam afegir en els monstres i en les meves pedres. Vam acabar creant aquests quatre monstres grotescos, que són de les grotes, que tenen molt que veure com referència amb el Gian Bologna dels jardins de Bòbol i de Florència, que tots coneixem i que el Dalí admirava profundament, i també amb una cosa que el Dalí havia tractat a Itàlia, que eren els cèlebres jardins de Bomarzo, que els italians era un jardí que el tenien abandonat, i va ser el Dalí el que el va revitalitzar, i des de llavors és un lloc visitat per tot el turisme que viatja a prop de Roma. Tot això el fascinava, Dalí, aquestes idees i aquestes nostàlgies d'un passat. I tot això ho va anar afegint, i jo vaig col·laborar amb ell en el museu. I aquí hi ha aquí els meus monstres grotescos, que estan amputats, no tenen cames, però n'hi ha dos que tenen braços, estan com en una estranya crucifixió, i tot són símbols una mica especials de personatge que estan a l'ombra i que en la humitat del temps que va passant. Que el que volia Dalí és això, que es barregés amb les herbes i amb les heures i les formes de les pedres i que el temps els anés integrant amb les parets. No va deixar mai Dalí de deixar de la mà en el seu passeig pels seus records, a les seves grans relacions. Estic pensant en Marcel Duchamp, estic pensant en Buñuel, estic pensant en García Lorca, estic pensant en tots els personatges que ell va tractar i que tots ells van alimentar l'art d'aquest segle XX, que si no hagués sigut per ells hagués sigut una època realment molt trista. I avui aquest Teatre Museu Dalí té una significació fabulosa perquè tothom hi pren i tothom té alguna cosa a recollir, alguna cosa a prendre i alguna cosa que rep com a estímul. És una mica font d'inspiració de moltes coses.